Aquest és el moment en què efectius de la Creu Roja s'endugueren ahir els ferits provocats per dos cavalls desbocats a Maó. Va ser el capvespre, just quan havien acabat de lliurar les canyes verdes a les festes de Gràcia. En total s'han atès 8 persones per ferides de diversa consideració i una lota de 9 anys està molt greu a l'Hospital de Son Espases. La jove hagué de ser traslladada d'urgència a l'Hospital de Mallorca amb un traumatisme cranioencefàlic greu i amb un altre de toràcic. L'accident va córrer molt a prop del pont de Sant Roc, quan un genet intentava ficar el seu cavall dins el remolc. Bàrbara Fernández, bon dia. Quin és l'estat de salut de la resta dels ferits? Bon dia. Doncs en total van ser 8 els ferits traslladats a l'Hospital Mateu Orfila, com bé heu dit. La darrera hora que tenim és aquesta. La lota de 19 anys, evacuada, com dèieu, a nit a l'Hospital de Son Espases, continua en aquests moments en estat molt greu. Hi ha també una altra lota de 20 anys ingressada a l'Hospital Mateu Orfila, en aquest cas amb un traumatisme abdominal i que continua ingressada en aquests moments, com dèiem, en estat greu i es preveu que es mantingui ingressada durant tot el cap de setmana. La resta de ferits d'entre 15 i 65 anys han patit ferides de diversa consideració, també contusions, però la majoria es troben fora de perill i dos d'ells ja han estat donats d'alta. Com dèieu, tot va passar ahir, al voltant de les 6 del capvespre, quan ja havia acabat la festa del cavall, una vegada conclòs l'acte de lliurament de les canyes i de les culleres. Un cavall es va desbocar mentre el seu cavaller intentava introduir-lo a dins del remolc. Doncs bé, en aquest procés el cavall es va desbocar, es va arrencar les brides i va començar a galopar per aquest carrer, el carrer de Sant Roc, cap avall. En el camí es van vestir amb un altre cavall que també es va desbocar i van atropellar a una desena de persones. I així ho van viure diversos testimonis. Yo he visto dos caballos, uno muy grande blanco con una chica encima, cual se cayó con la chica, y otro detrás, y un scooter, un moto pequeño, que ha hecho pip, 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 para, yo me imagino, para que la gente se mueva. Han bajado por aquí, por el puente San Roque, abajo a toda velocidad, y se han llevado dos niñas por delante. El impacto ha sido del propio caballo de frente, y el caballo ha caído, además ha caído encima de ella y luego ha arrollado a otra chica. I aquest desafortunat accident obre un debat ja existent als carrers de Maó. L'excessiva participació de genets a les festes. Enguany han estat 192 i la tanda d'ahir cap vespre, de 149 genets, va ser la més nombrosa de totes les festes de Menorca. Adam, jo me sembla que en 100 n'hi hauria ben prou. Home, jo crec que no. Jo me sembla que hi ha just i necessaris. Massa, perquè dura fins a... i encara no han acabat i tornen a començar. Massa llarg per als animals i per a les persones. Aquesta participació massiva pot esgotar els cavalls, posar-los nerviosos i provocar accidents com el d'ahir. Per això l'Ajuntament ha convocat una reunió urgent. Dilluns mateix tenim una reunió ja, en aquest cas amb policia, per analitzar tots els fets. Ells han obert diligències per saber i destriar exactament què és el que ha passat. I això obrirà un debat també de la necessitat segurament de controlar una mica més el nombre de participants, les condicions dels cavalls, les condicions dels cavallers. Han de pensar una mica en tot, a tothom li fa molta il·lusió sortir, però hi ha un tema de seguretat que també l'haurem de tenir en compte. Una de les mesures que volen implantar és situar els remolcs més enfora del centre de la festa per evitar situacions com aquesta. La Vallesa ja ha contactat amb la família de la jove ingressada a Son Espases i diu que l'assegurança de responsabilitat civil de l'Ajuntament cobreix aquest tipus d'accidents. En total, durant aquestes festes de Gràcia, la Creu Roja ha atès 74 persones. Bé, a banda d'aquest accident, els maonesos van viure ahir amb intensitat el dia de Gràcia. Avui de matí els operaris fan feina de valent per retirar les 150 tones de sorra que es varen llançar al terra per poder celebrar aquestes festes
en cavalls. Una sorra que va fer d'estora dels centenars de persones que es van reunir ahir aquí a la plaça de la Constitució per viure el darrer dia de gràcies diferents actes que es tenien preparats. Van viure el jaleo, després el lliurament de les canyes i de les culleres, com no podia ser d'una altra manera, el volem vi amb el llançament de 250 botes i com a acte per acabar aquestes festes, la coneguda samba interpretada per la banda de música dels Mitjors Gran que va fer votar i viure amb intensitat aquests dies de festes de Gràcia.